Viatge interdimensional en busca del monstre. Espero que el caçador no acabi sent el caçat. Inconscientment, el nostre personatge es va ficar a dins la ment d'aquest home. Encara no sé ben bé qui és, suposo que és el propietari del tattoo shop. I vam veure que el tio fa experiments il·legals, o sigui, fa cirurgies il·legals i bé, al final vam veure com el monstre que em fa molta por l'acaba matant també, com a la resta. Mira que jo em pensava que havia estat aquest el que havia matat a l'Helena, però es veu que havia estat el mateix monstre. Bueno, mira, just el que necessitava. Què és això? Leg prosthesis, sí, el tio té una cama prostètica, uns ulls també, i això què és? Això és on hem connectat, no? Ah, no, Jack Carnas, sí. Aquest és el tatuador, Jack Carnas. I això què és? Filtration Implant. Per filtrar alguna cosa, vés a saber. A snake-headed cane. Probably the victims. Un bastó. Val. What else? What else? Ostres! Les marques desgarrapades. Aquesta és la sang que havíem detectat a l'últim. I pel que podem deduir és que també és de la bèstia. També podem deduir a través de les marques desgarrapades. Aquí n'hi ha una altra. I bé, li estan sortint els òrgans del cos. Això deu ser l'estómac, no? Sí, l'estómac o els intestins, vés a saber. Surgeon's license revoked. But that didn't stop him, did it? O sigui que l'havien expulsat de ser un cirurgià, però això no li ha impedit que seguís continuant amb les seves coses. Vinga, va. Aquests tenim per aquí. Hòstia, aquest no té el joc. Quina vergonya, eh? Està massa ocupat fent les cirurgies. Reinstatement. Uf! Sincerely? Aquest tio com es deia? Un moment. Es deia? Ah, aquest es deia Jack Harkness, oi? Si no m'equivoco. Jack Carnas. Vale. Llavors aquesta carta li han escrit amb ell. Sempre t'he considerat un bon amic i mestre. M'han fet millorar com a cirurgià. A veure si aquest és el famós de l'habitació 28 del soterrani. T'imagines? Herbert? Let me therefore extend the same courtesy to you. Vale, he de ser brutalment sincer. La teva llicència no pot ser readmesa. Acusacions són massa greus. He intentat la meva influència per aconseguir-ho, però no cedeixen. No sé què és Peria. Em sembla que aquest tio, el Jack, la va liar amb algun pacient. What were you thinking? Potser amb l'Helena? Instal·lar un prototip que no havia estat provat en un pacient de classe A. I per què? Estàs enfrontant acusacions a malpraxis. Has d'acceptar les conseqüències. You deserve all you get.
Ostres. Aquesta deu ser la pacient, aquesta. Llavors no és l'Helena. No ens hem vist mai, però les teves accions han canviat la meva vida per sempre més. Que deu ser un familiar de la víctima. Vale. El nòvio o marit. Han passat 2 anys des de que la dona que sempre he estimat ha estat a sota el teu care. Que l'estaves cuidant tu. I el seu nou doctor finalment ha aconseguit estabilitzar-la per ser que estigui confortable, còmode. Han instal·lat un tub per alimentar-la, per on tenia la gola. Ella tenia una veu molt bonica. Wow. Bàsicament s'està cagant en el Jack. It's showing again. Hey. HN, Helena Nowak. Estic bastant segura que it's showing from under the skin. Que s'està mostrant des de sota la pell. La cosa pica com l'infern. No em puc presentar a la feina d'aquesta manera. Contacta amb mi tan aviat com vegis el missatge. Complications. I aquest està signat com a A. Pot ser que sigui la Mir? Human element proves to be a weakness. No sé, un altre client? És igual. Que hem perdut molt temps aquí, ostres. La ràdio. Bueno, radiocasset, perdó. Credit chips, just like the one in Helen's apartment. Except these aren't empty. Ah, ja està. Oh, ja m'he cansat. Ah. Però què vol dir? Que la bèstia també està mal ferida? A veure si hi ha alguna foto d'aquelles... Sí! Mira, casualitats de la vida. I no... Ah, el llibre... Aquest llibre ja no sé ben bé què representa. Posh pills. Not really trendy out here. Substància controlada. Doncs em sembla que aquí hem fet la feina.
sigui que hi ha un altre. Hi ha una altra persona que està realitzant aquests experiments. I la bèstia aquesta, pel que es veu, s'està encarregant d'assassinar a tota persona que està relacionada, pel que veig. Val. Ara sí que sí, no? Sí, tot això ja està marcat. Aquí hi ha més sang? Ostres. Ah. Ah. Espera, aquesta sang no ho estic veient amb cap pista. Això vol dir que és així, és luminescent? Synchrosine collected. A mi no paro de col·leccionar coses aquestes, Una altra? Bingo! Synchrosine refilled. Val, i ara què? Investigate the crime scene. Either is starting to get me. Sí, és veritat. O sigui, el Dream Eater, que és la cosa aquesta que fa que em pugui connectar les ments de les altres persones, sembla que s'està apoderant de mi i diu, bueno, no passa res, xequegem l'apartament per proves. Que bé. Vale, a part tenim la missió aquesta. Track down the killer. Bé. Val, doncs anem seguint el rastre. S'acaba aquí? No. Ostres, i aquí hi ha marques desgarrapades. Ostres. Una estàtua? Ui, aquí passarà alguna cosa. Un susto! I això que m'ha fet de bategar el cor? Mare meva. M'està tornant a bategar el cor, me caso en tot. Ostres, altra vegada el confinament. Attention tenants. This is a sanctioned lockdown procedure. There is no need for concern. Que no és l'apartament de la nit? Què és això? No sé, un coi m'he ficat. Attention tenants. This is a sanctioned lockdown procedure. There is Una vegada aquí, concern. Remain in your apartment. Ai, s'assembla molt a la sala aquella que hi havia a sota el tattoo shop. Va. He de fer alguna cosa aquí. Sí, he vist que les marques... Remain in your apartments and await further instruction. Ai. Altra foto. Aquí hi ha la forma d'un humà. Què coi és això?
Estem baixant al soterrani altra vegada? No ho crec. ¿666? Un diantre m'he ficat. Poc i poc. Ui. Hòstia, que creepy és això. No. What? Ui, ja vindrà la bèstia. Sembla que estic del revés, no? Ah, no? What? Què és això? Sembla que m'estic acostant al refugi de la bèstia. Oh. No, m'està fent coses ja. Matriarch, report DR3AG activity within the last 15 minutes. No activity detected. I don't get it. I'm not even plugged in. Am I fucking losing it? Això, o sigui, m'està dient que això és real. ...1984. Va, doncs seguim. Això és el... Què? Però si havia baixat, no? Com és que estic aquí dalt? Aquest no és el tercer pis? Pot ser que sigui el tercer pis? Uau. Aquí ja torna a estar normal. Ostres. Ai, merda. Apretat sense voler. Tinc algun codi així? Ostres, però no sé què he de posar. Un susto. What? Què? Ah, sí, he entrat al món dels records aquests. Suposo. Ostres, que bonic. Cada vegada va pitjor, aquest joc. A veure, quina paranoia. Són pomes.
Daniel. Here for you. Would you like me this way? 69. Vale, suposo que era tornar a posar la resta del codi, potser? Ai. Aquí. Hi ha molt de silenci. Bueno, excepte la música tètrica aquesta. Val, doncs anem a veure què passa. Tornem a estar a l'apartament? Bé, no sé, estic en un lloc estrany. Ostres, puc posar això? Això vol dir que és la realitat encara? Era un quadre. Ep, el rastre de la bèstia, encara l'estic seguint. Hi ha molt de silenci, però molt de silenci. Ai, em pensava que estaven desafiant la gravetat, també. Però si estan penjades. Bé, una altra vegada un intercomunicador d'aquests, a veure què m'expliquen. KPD, I need to ask you some questions. Keep your voice down. He'll hear you. Who will? The one of many shapes. We don't speak his name. Does he live around here? Below. He lurks below. Only comes out to hunt. How do I find him? You don't. He finds you. He Genial. always gets his prey. What are you talking about? No, I've already said too much. I won't let him hurt you if you work with me. I can't. I'm sorry. He'll know. How? He's coming. He's coming. Ah! Ah, està obert. Altra vegada no. Però què dius? Ah, vale. Foggy. In forest. Això també sortia en el record anterior. Què és això? Cada vegada estic entenent menys, eh? Mira que hi ha poca lògica, en aquest joc. Vale,
aquí torna a haver-hi la bici. La vegada de la bici. Què significa la bici? He d'anar per aquí, potser. Se m'està indicant la direcció? Què? Ah, vale. No, no vale. No entenc res. It's Contract Productions. Hey. S'ha trobat un bucle. Però no sé si el tema, no sé trobar la lògica. Està fent molt lent, És com si tingués lag el personatge. Estic veient coses a... Coi? This is my favorite part, right here. Let's go. Find a way out. Woods steeped in mist as far as the eye can see. Some man playing tricks on me again, or is it some sort of a trap? Could help me find the answer. La meva visió forense pot ajudar a trobar... Tio. Ah! Sí, però de què em serveix això? Curàs.
No entenc. Ah, és un passadís. Val. No era per aquí, doncs? Val, ja ho he pillat. El que no sé ara és on està la sortida de tot plegat. I la bici? No entenc què representa la bici, Si vaig per aquí aniré per al mateix lloc. A veure, per aquí? Aquí hi ha una porta. Ostres, tu, que bé. No! Ai, cagada. I això què és? És que aquest em sembla que dura una miqueta més. És que no sé si he passat per aquí. Sí. Estic donant la volta. I el cable aquest? ¡Hombre! Deu-me més un... Vale, he de seguir els cables. Aquí hi ha un altre. Vale, per aquí. No? Aquí. És que aquí hi ha un munt de cables. A veure, cables... Ah, bueno, ara potser he d'anar a la porta. La porta estava... Estava per aquí, no? Sí. A veure si ara es pot... Està posant molt nerviós aquest tros, Ui. Què? Espera, que aquest anava millor. Ah, no, espera. Que no queda aquí. I ja estava posat amb aquest. Que això és la porta altra vegada, oi? Ah, és un... Què és això? Bingo. Perquè sí.
I'm right on your tail. Necessito un aliat. Senyor, ajudi'm. Què fa? Cops de cap contra la paret, me cago en tot. Vaig un aliat, vaig un aliat. El millor aliat que pots esperar.